¿A Dani y Miquel le ha gustado tu foto? Com veieu, estic de nou en València perquè tinc una reunió d'un centre al que he d'anar segurament a fer tallers per mostrar-vos un poc com aplicar el món youtuber a l'aula, que, oye, pues mola. I res, tenim una reunioneta i a veure què tal, jo suposo que bé. Això sí, a mi el Google Maps per València no me'l lleva ningú. Ai, quina salvació, per favor. Jo què faria en el segle XVIII? I ha acabat la reunió i estic en el paradís. Mare meva, quin dia més avorrit i més soso i més de tot que vos estic gravant, o sigui, o que no vos estic gravant. Sabeu què m'ha passat? He arribat a casa de València de la reunió i he vist que la llavadora que he ficat este matí encara està ahí. Coses de vida adulta ja. En definitiva, vaig a veure si estenc la roba i si no fa olor a tancat. Espero que no. I vos he demanat per Instagram Stories... el meu reflexe. Vos he demanat per Instagram Stories que me pregunteu coses. Així faig com un answer and question, un pregunta i respostes, i vos les conteste per allargar una miqueta el vídeo. Perquè, vamos, o sigui, quin desastre. Hola, patapums. Vos contaré un secret. És el dia següent. La veritat és que ahir no vaig tindre res especial que contar i vaig decidir, bueno, doncs vaig a preguntar als patapums si me volen preguntar alguna cosa. I tinc així la tableta per a llegir les preguntes. ¿A Dani y Miquel le ha gustado tu foto? Acaba d'entrar a l'Instagram i vos jure que diu a Dani y Miquel le ha gustado tu foto. O sigui, al momento fan ara right now. Bé, doncs anem en les preguntes. No són moltes, però són molt xules. Me'n vaig a l'story, a on està... Vale. Així està. Alfabètica m'ha fet moltes preguntes. Hola, Maya, què tal? Per cert, podeu anar al seu canal, és Booktuber. El deixaré per així o per així. Crec que així per així, crec. Diu, et planteges fer més anglès per a trobar plaça? El tema de l'anglès és que... A part, sincerament, em fa molta gossera treure'm l'anglès. Molta. O sigui, soc sincera, no vull treure'm més títols, no vull. El valencià superior, el mitjà, la capacitació, ara l'anglès, que ja no fa falta el B1, que és el B2, i la capacitació per a fer classe en anglès. Quasi. I em diu, a banda de fer del feltre, cosir, el lettering, l'scrapbooking, etc., què vols aprendre? A fer ganxillo, perquè n'hi ha uns monigots que se diuen amigurumis, que són super cookies, i m'encantaria aprendre a fer això. Martina Musicato pregunta, ¿eres de Papá Noel o de Reis? Soc de Papá Noel. Sí, perquè està enmig de totes les festes, és com que fa més il·lusió, els Reis és el dia de Reis i el dia següent vida normal. No m'acaba de fer aquest plan. Nadala preferida. M'agrada molt la versió de Dani i Miquel de Camina Maria. Martina també pregunta, com conegres a la teva parella? La vaig conèixer ja fa 5 anys d'una forma molt tecnològica i actual. Ja us ho contaré algun dia. Tenteu en pregunta, ¿qué hay de cierto? ¿Qué hay de cierto sobre tu antigua relación amorosa con Blas Cantó? ¿Cantó o cantaste? Pepiu, crec que estàs mal informat. Jo a Blas Cantó no li interessa. Igual li interesses tu més. I Enric Pizá diu, per a Borjiwi, oh!
Borja, ¿puedes venir? Estic gravant el preguntes i respostes que vaig demanar i n'hi ha una pregunta per tu. El què? Enric Pizà, que no el coneixes, No. et pregunta: què vas pensar la primera vegada que vas veure a Teresa parlant sola davant de la càmera? ¿Y para mí? Sí. Pues nada, que estaba haciendo un vídeo. No pensé nada especial. No sé. És que jo ja venia molt de temps dient-li que m'agradaria incluir vídeos per a les meues classes. Ya. I ell, de fet, és l'autor de l'animació, bueno, de la intro. No se puso un día a grabar sin avisar ni nada. No, estava planificat. Estaba ya todo pensado. Sí. Bueno, adeu, patapu. I aquestes eren les preguntes, que han sigut poquetes, però... I no res, avui comença el nou dia, que aniré gravant-lo perquè, bueno, això ja contaré en el pròxim dia. En fi, patapuns, moltes gràcies per estar ahí i ens vegem demà. Adeu!